Tots els castells guarden secrets, misteris, llegendes. Una doble història. Històries paral·leles que els seus habitants es van encarregar de tapar, d'amagar davall les pedres. Però les pedres són fortes, resistents, trencadisses però indestructibles. I així perduren en el temps, i amb elles les seves històries. Don Gerard de Berard i Solà va néixer a Palma l'any 1742. Amb una gran formació en matemàtiques i dibuix, va ser un il·lustrat de l'època del rei Carles III. Al llarg de la seva vida va ocupar nombrosos i importants càrrecs. Militar de professió en graduació de capità, director de l'escola de dibuix, regidor a perpetuïtat de l'Ajuntament de Palma i depositari de rei. L'any 1789 va recórrer tota l'illa de Mallorca recopilant informació pel seu llibre. L'acompanya, al llarg de tot el viatge, don Sebastià Sans, capellà i expert en geografia i matemàtiques. L'edat, home! Jo no puc seguir el seu ritme, jo necessito descansar. I una cosa vull que quedi ben clar. Deixeu de parlar de menjar perquè sembla que per aquí de dins... Hem de trobar el governador! Que no li havíeu dit que vendríem avui? És clar que sí. Però està ja previst arribar al migdia, no ben entrada a la foscor. Tranquil, bon home, no som els únics que estem cansats. Els nostres animals estan molt més que nosaltres. La seva somera jo no crec que torni a trepitjar ciutat. Si jo som vell, ella també és molt més que jo. Els hauríem de donar a veure. Això si trobem algú que ens vulgui rebre. Que no pots anar a cercar ningú. Ah, sí, sí, perdoneu, perdoneu. He sentit a dir que per aquí fan una sobrassada ben bona. I ja torneu-vos aquí. I me? Que no vos agradaria sopar de me? Don Geroni, no me parli més de menjar fins que no trobis governador. Ai, sí, sí, el governador, el governador. El governador. A bones hores. Bon vespre, mestressa. Què cercau, el governador? Efectivament. Permeteu-me que es presenten. Don Geroni de Berard i Solà. Dibuixant i matemàtic. I el meu acompanyant, el prevere don Sebastià Sans, capellà a benefici de la seu i expert en geografia i matemàtiques. Esperança. Pagès de ramadera, esposa, mare de tres fills, cuidadora dels meus pares, cuinera, netejadora i madona de canostra. Com veig, no tenc estudis, però sí molts títols. Però crec que mai se m'hauria passat pel cap. Bé, quan els serrells veren allò, enviaren a demanar al missatger del rei que era allò que es veia pel cap de la pera. I aquests els digueren que allà es trobava el rei amb una grandíssima tropa. Al cap de 4 dies, el rei de bon matí rebre el missatge, dient que les galeres de Menorca atacaven a les nostres costes. I així va ser. Com en algun lloc de la nostra vila es va signar la rendició de Menorca. Mireu si va ser fàcil!
Després vengueren uns anys que la veritat són mals de reconstruir. Jo me pensava que el seu padrí havia encaixat tot bé clar, això. Foren anys d'epidèmies, d'inseguretats, de moltes pors, la qual va provocar una gran dispersió de la població. L'any 1276 va morir el rei Jaume I de Mallorca i els seus territoris es van haver de repartir entre els seus dos fills. L'any 1300, Jaume II de Mallorca ordenà la construcció de nombroses viles, entre d'elles la de Capdepera, que havia d'estar fortificada. Avança, missa! Això és en Tomauet, que ja d'ho va tornat a fer de set seves. Me tens cansada, Tomauet, sentida! Cansada! Ja no sé què m'he de tu! I què és això? Bon vespre. Espera'm, Santa, què fas tu aquí amb aquestes homes i a les fosques? Com Jeroni de Berardi Solà, dibuixant i matemàtic. I el meu acompanyant, el prevere don Sebastià Sanz, capellà benefici de la seu i expert en geografia i matemàtiques. Ah, fa d'aquest os que havien de venir avui matí. Ja no me puc entretenir, prou feines tinc amb aquest. Que ja ha acabat la missa. Encara no. No li deixeu la mà marcada. Ja no sé què n'he de fer d'ell. Cada dia la me fa més grossa. Que se vol cafè. Vine aquí. I no, mentre escoltàvem el sermó d'avui, aquest m'ha fui corrents-os. Dormiu, vine, vine aquí. Dormis, vine, vine aquí. Tomeu, t'he dit! Tothom s'ha girat i m'ha mirat una mala cara. I jo amb la cara ben roja. Ai, bon Jesús! He pensat, ja se ne vendrà. He seguit ben atenta en el sermó. Molt interessant d'avui, vos ho puc ben assegurar. No te moguis, t'he dit! I bé, com vos anava explicant? Ai, ara m'ha fet desconir. Escoltau, el sermó i semblava una vuit corrent. Oh, gràcies. És que aquesta l'home fa d'estalatjar. Eren uns segons de silenci. Un silenci sepulcral. Quan de sobte s'ha sentit esmiolar d'un moix? Però una cosa anormal, exagerada! Oh, i en escat de no res, ai, ja l'han tingut a mig de les nostres cames. Oh, aquell mos pareixia posseït pel dimoni i anava cap a l'oca per amunt i per avall i tothom cridant. Ai, és que resulta que estava allà davant meu volant com els ocells. La Verge de l'Esperança? Sí. Que te va dir res? Clar, me va dir. Tomeu! No has de ser tan valent! Aquesta li haurem d'explicar al Sebastià. Però si ja ho he dit, que són coses de lots! Voleu que ho expliqui un altre? No, Tomeu, deixeu anar. És ben hora d'anar cap a nostra. Només una més. Només una més, una! Una! Només una! Una de pirates! Ai, Déu meu! I després se posa així qualsevol i diu que no! Què has dit, una de pirates? Sí, escoltau. Abans hi havia guaites que vigilaven tota la costa per veure si hi havia qualque vaixell pirata fondejant d'alguna cala. Però un dia, de bon matí, el sol encara no es deixava moure. Tothom dormia. Thank you.
Guaites era atacar mentre tothom dormia. Però la verge de l'Esperança els va protegir la boira. Saps, Tomeu? Tomeu! Tomeu, després de cafè se va establir l'illa de defensa basada en les talalles de foc. A cada talalla hi havia dos talallers que avisaven els altres amb senyals de foc i fum s'havia perdut. Així doncs ja coneixiu la llegenda. Esclar, que si no vols que don Gerardi és un home culte. I ara serà millor que aniguem a cercar don Sebastià, perquè si no s'enfadarà i jo he de fer el viatge de tornada amb ell. Don Geroni, si jo ho he explicat tot això, per què ara m'explica tot el que vos sabeu? Escolta'm bé el que te diré, Tomeu. Cada història té dues versions. La dels guanyadors i la dels vençuts. Si no te vols desencantar, no vulguis saber més. Don Geroni, i de nosaltres què som? Els guanyadors o els vençuts? Don Geroni! Don Geroni! Don Geroni! Don Geroni! Don Geroni! La missa va acabar. I a la fi, don Geroni i don Sebastià es van emportar tot una prana en taula i don Sebastià va protestar la sobrassada. L'endemà, els visitants ja descansats pogueren xerrar detingudament amb el governador. Aquest els hi va explicar, en tot tipus de detall, les qüestions que li demanaren. D'aquesta forma, donaren forma a lo que va ser el llibre titulat Viaje por el interior de la isla de Mallorca. Però el que el governador no els va poder explicar és que l'any 1862, després que el castell estigués tancat i abandonat durant anys, es va subestar a Manacor per 4.252 pessetes i comprat per don Felip Guidi i don Josep Quinzaforta. A final de segle es va recuperar l'església del castell i amb ella el culte a la Mare de Déu de l'Esperança. Els nous propietaris s'encarregaren de recuperar les murades i la parròquia i d'afegir els merlets com a elements ornamentals. No va ser fins l'any 1983 quan l'Ajuntament amb els propietaris signaren l'acord de donació en el poble de Capdepera. A una altra banda
defensant. I Sant Antoni mos vol fugir amb el dimoni molt lluny d'aquí. I per què no existies per protegir? La Catalina no és de plaça, ni tan sols mos benestar. No necessita cap traca, i estem tots ben assustats. Fila, fila, balanguera, perquè prest no filaràs. D'aquí poc no serviràs ni per contar-lis sa bandera. Vinga. I l'esperança se vol anar a una altra banda perquè no hi ha un tros de terra per defensar. I Sant Antoni mos vol fugir amb el dimoni molt lluny d'aquí, perquè no hi existies per protegir. Sant darrere. I l'esperança se'n vol anar perquè no hi ha un tros de terra per defensar.